Aquestes persones esperen per vacunar-se. La novetat és que cap d'elles té cita prèvia. Menorca ha encetat avui, hora baixa, una experiència pionera a les Illes. Obren la vacunació a tothom sense necessitat de demanar hora. La prova pilot ha començat avui als centres de salut Les Mercadales, Mitjon Gran i Sant Lluís. Per aquest darrer, en mitja hora n'han passat 20 persones. Molt bon vespre. Canvi de tendència. En el cas de la corba de majors de 40 anys, incidència acumulada més baixa. La prioritat, diuen, és vacunar les comunitats. Carolina Darias diu que s'observa un canvi de tendència i que es comença a aplanar la corba de contagis. Això el mateix dia que les Balears han notificat 1.275 casos nous. La Covid-19, avui, hi ha a les Illes més de 10.300 persones que passen la malaltia. És el segon dia amb més casos actius de tota la pandèmia. I un dels principals turoperadors alemanys reconeix que les cancel·lacions de paquets vacacionals a les Balears s'han disparat. El director de producte de DER Turístic assegura que ara mateix tenen més anul·lacions que noves reserves. Ho ha dit després de reunir-se amb la presidenta Armengol. Les notícies que arriben del Regne Unit no són millors. Alguns mitjans britànics avancen que la pròxima revisió del semàfor podria situar tot Espanya al taronja plus, que significa que obliga a tots els viatgers a fer quarantena en tornar a casa, tot i tenir la pauta completa. El que sí, ja que ja s'ha confirmat avui, és que el govern de Boris Johnson convida a tots els ciutadans amb pauta completa d'Europa i Estats Units a viatjar a la Gran Bretanya sense haver de fer quarantena. El govern crearà 1.749 noves places públiques de 0 a 3 anys. Està previst que aquestes places es generin fins a 2024 a partir de la construcció de 28 centres nous i l'ampliació de 10 ja existents. Actualment, a les Illes hi ha 180 centres educatius de primer cicle, dels quals 105 són públics. La manca d'efectius policials i la gent Covid han protagonitzat avui l'assemblea de batles i batlesses de Mallorca. Els consistoris governats pel Partit Popular i el PI critiquen que es vulgui compensar la manca de policia local amb una nova figura que, diuen, no tindrà cap autoritat. La presidenta del Consell, Catalina Cladera, defensa que la gent Covid només es posarà en marxa als municipis que ho sol·licitin. Reducció de velocitat a un dels accessos de Sa Pobla des de l'autopista d'Inca. El límit de velocitat a partir d'ara passa de 90 a 70 km per hora. L'objectiu és reduir la perillositat d'aquest tram. Aquesta mesura, juntament amb la instal·lació de panells, alerta d'un canvi de ressant respecte que pretén reduir la sinistralitat a la via. I després d'un any suspès, enguany es podrà tornar a veure ballar els cossiers a Pollença, però això sí, en condicions. Serà obligatori tenir entrada per accedir als balls de la plaça Vella, al pati de l'Ajuntament i al claustre d'Esconvent. Els tiquets es podran adquirir a les oficines de turisme del municipi amb un màxim de 2 per persona. I el que no torna, de moment, és la tradicional marxa d'Esgüella a Llucapeu. El govern, el Consell de Mallorca i l'organització han acordat posposar la caminada prevista per al pròxim dia 7 fins que millori la situació epidemiològica.